que representa els ciutadans i les ciutadanes del territori gironí, perquè aquests ciutadans que no s'han resignat a tenir el país que ens ha dibuixat la dreta en el govern i que han estat defensant al costat de la gent alternatives a la sistemàtica laminació dels drets que estem patint. Per tant, són persones que ens diuen que sí que hi ha alternativa i ens ho diuen com a regidors, ens ho diuen com a sindicalistes, ens ho diuen com a universitaris o bé com a activistes en defensa del territori, en defensa de l'habitatge, en defensa de la salut, de l'educació. Aquestes persones que estem aquí pensem seguir-ho fent el dia 26. El dia 26 pensem seguir treballant en aquesta línia perquè volem construir un país amb unes bases molt més sòlides de justícia social, de redistribució de la riquesa i d'equilibri ecològic en el seu desenvolupament. Aquest és l'objectiu. Que hi ha gent jove i gent amb més experiència, ja no dic gent gran, gent amb més experiència, que hi ha homes i dones. Si ho compareu, que hi ha un 70% de renovació respecte de les anteriors eleccions al Parlament. Que aquesta diversitat a mi em sembla que ens enriqueix i que està construïda amb gent treballadora, amb gent del carrer, amb gent que no és política en el sentit de viure de la política, però que ho és molt en el sentit de treballar per trobar solucions col·lectives als problemes dels ciutadans. Per això jo els vull manifestar amb ells i a vosaltres que a mi m'enorgulleix encapçalar aquesta candidatura.